trobem a l'Ajuntament, el que teníem claríssim és que s'havia de tenir d'aquesta mirada feminista totes les àrees. Per tant, doblem recursos de la regidoria, desenvolupem tota l'estratègia de transversalitat de gènere i comencem a treballar en cadascuna de les àrees. Els pressupostos tenen biaix de gènere. Tu pots fer una inversió que vagi a favor de la igualtat o fins i tot que vagi en contra. Per tant, pressupostos amb enfocament de gènere, clàusules de contractació, que li diguin a les empreses cap a on hem de treballar, contra la bretxa salarial, contra l'assetjament sexual en l'àmbit laboral. Hem anat dibuixant tot un mapa d'eines que té l'Ajuntament i després de fer tot aquest desenvolupament de polítiques de mirada transversal, hem aconseguit un reglament que és de l'Ajuntament, que no és d'un govern i que per tant perdurarà i tindrà un futur per seguir construint un Ajuntament feminista. Un dels temes de gran preocupació és acabar a erradicar les violències masclistes, no només en l'àmbit de la parella i exparella, sinó obrir molt més el camp dels serveis a altres tipus de violència com són l'àmbit laboral o un dels que hem abordat d'una manera més contundent, que són les violències sexuals. Hem d'alguna manera apel·lat a la corresponsabilitat de certs sectors que fins ara semblava que no tenien responsabilitat per aconseguir aliances. El No Callem és un protocol vers en contra de les violències sexuals a l'oci nocturn i està coliderat amb els locals d'oci nocturn, amb els festivals de la ciutat de música, amb el Palau Sant Jordi, amb espais on les dones volem anar a divertir-nos i per tant el que estem fent allà és parlar de llibertat sexual i amb un missatge molt clar, que és el només sí és sí i el que les dones no ens hem d'estar protegint quan sortim de festa, sinó que tenim el mateix dret a gaudir la nit que tenen ells. Per tant, jo crec que aquí hem estat molt contundents i hem trobat aliances molt interessants que també es quedaran per la ciutat. Acostuma a passar que els sectors més precaritzats també són els que són feminitzats. Totes les feines, tots els treballs que tenen a veure amb les cures, que sembla que no són importants, que estan mal pagats, són absolutament imprescindibles per sostenir aquesta ciutat i aquesta societat. Per tant, ja no només parlem d'economia en termes de salari a final de mes, sinó com impacta la precarietat a les dones. I afecta d'una manera diferent en termes de salut i afecta d'una manera diferent en termes de temps, perquè les dones ens sobrecarreguem, a més del treball precari, amb moltíssimes altres tasques invisibilitzades, que és en si el que ens parla l'economia feminista i que hem volgut desenvolupar en aquest mandat. Nosaltres hem fet un gran augment en serveis de cures, des del servei d'atenció domiciliària, el teleassistència, programes d'acompanyament a la gent gran, el programa Respir, el Baixem al carrer. És fer una aposta municipal per assumir les cures però fer-ho des d'una perspectiva econòmica i assumint també que la feminització de la pobresa és una realitat a la ciutat de Barcelona. Tenim un ajuntament que per primera vegada diu l'assessorament jurídic, el laboral, els àmbits de la discriminació, l'acompanyament a persones agredides per xenofòbia, per LGTBI-fòbia, assumirà l'Ajuntament de Barcelona i a més ho farà amb un centre cultural, reivindicatiu, de l'àmbit LGTBI, obert a tota la ciutadania i que ens està mirant gairebé tota Europa. És a dir, estem rebent ja visites de moltíssimes ciutats que ens pregunten en què consisteix, com s'ha formulat aquesta proposta. Un centre celebradíssim, buscadíssim i molt reivindicat pel moviment que ve a donar cobertura a un munt de serveis que estaven assumint les entitats. Clar, venim d'un any anterior, d'una mobilització molt massiva. L'any passat, jo crec que el 8 de març va suposar un moment d'inflexió molt potent, on vam veure gent molt diversa, dones joves, dones grans, de les que havien estat històriques en el moviment, de les que tot just comencen a implicar-se en la lluita contra les desigualtats, que surten al carrer i que surten amb alegria, amb reivindicació i amb ganes de seguir avançant. I hem viscut un any on hem vist reaccions, no? Moviments reaccionaris, una extrema dreta que comença a entrar en un discurs absolutament agressiu, parlant d'ideologia de gènere, contra el col·lectiu LGTBI, contra el dret de les dones al propi cos, és a dir, estan reaccionant als avenços, a l'alegria, amb odi. Crec que estem en un moment important on aquest 8 de març hem de sortir d'una manera molt contundent i molt alegre a defensar el nostre full de ruta, que crec que està molt clar.